Bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn de la portaveu de Sant Feliu en Comú Podem, Lídia Muñoz, que tenim ja aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Lídia. Molt bon dia. Doncs, Lídia, anem a comentar amb tu aquesta darrera sessió del ple que va tenir lloc, com dèiem, el passat dimecres 30 d'octubre. Un ple marcat per temes importants, però volia començar amb un tema molt important també, i especial, que va ser aquesta aplicació del decret de dol institucional de 3 dies, en aquest cas, per la pèrdua de vides humanes en aquesta horrible catàstrofe causada pel Dan al seu pas per la Comunitat Valenciana, però no oblidem també a Castella-La Manxa, Múrcia i també a Andalusia. Com has viscut aquests dies? Bé, doncs jo crec que estem tots, totes expectants, no?, amb tot el que va succeint, amb les, bueno, les seqüències de les conseqüències d'aquesta dana, que ha estat doncs una catàstrofe horrible, i doncs aprofito també sobretot per donar el nostre condol, no?, des dels comuns a totes les persones que han perdut familiars, éssers estimats i que estan visquent, estan vivint situacions molt límit, no? Coses que habitualment no hem vist en altres espais del món, no? com som vulnerables, no? I això, doncs, per una banda, doncs, ha suscitat una gran onada de solidaritat i de voluntariat, i això també és bonic de veure, i per altra, doncs, ja estarem a temps d'avaluar el comportament institucional i quines decisions s'han pres malament, no?, en aquesta gestió d'aquesta crisi humanitària. Això jo crec que s'haurà de parar més endavant, i ara el que s'ha de posar fil a l'agulla per restaurar la realitat o l'origen, no?, que segurament no serà mai com era, no?, perquè després d'aquestes vivències, doncs, ningú acaba sent el mateix, no?, i bé, doncs, tot el meu suport a la Comunitat Valenciana i a totes les comunitats que han patit, doncs, aquestes conseqüències tan greus del temporal, que també denoten, no?, que cal prendre mesures, no?, també per apaivagar les conseqüències del canvi climàtic. Mm-hmm. Doncs anem a parlar dels temes més, en aquest cas, més rellevants de l'ordre del dia. Estava el tema de l'aprovació de les ordenances fiscals per l'any 2025, que defineixen les noves taxes i els impostos locals, per exemple, amb un augment del 2,5% en l'import de l'IBI. En aquest cas, vosaltres us vau bàsicament abstenir, no?, d'aquesta aprovació d'aquestes ordenances fiscals. Nosaltres ens vam abstenir a les ordenances fiscals, sobretot perquè no és el nostre projecte, és un projecte del govern, on sí que és cert que aquest cop, doncs, hem pogut participar, hem assistit a dues reunions prèvies on s'ha explicat, doncs, l'orientació d'aquestes ordenances, i vam posar l'accent sobretot en una qüestió, no? Primer, d'una banda, la pujada de l'IBI ens sembla, doncs, ajustada als temps que vivim, i també, bueno, doncs, aquestes pujades vinculades sobretot a l'IPC, no? I això, nosaltres el que vam dir, que no faríem cap discurs demagògic amb la política d'ingressos, perquè entenem que és una de les polítiques més importants que un ajuntament, doncs, du a terme, que és preveure quins ingressos tindrà, sobretot per veure quines polítiques farà. O sigui, que no es tracta de recaptar per recaptar, sinó per distribuir en els serveis a la ciutadania, que això està per veure en el pressupost, cosa que no sabem. I després, sobretot, vam posar l'accent a la taxa de residus, que aquesta taxa sí que presenta un augment considerable, no? Passem de 60 a 97 euros amb unes bonificacions associades, que això també nosaltres ho vam aportar a aquestes reunions, però el gran pas el tindrem el 2025, quan ara entra en vigor la directiva europea, on aquesta taxa de residus ha de cobrir la totalitat del servei. I ara no arribem a la totalitat del servei. Nosaltres, quan estàvem al govern, vam voler també començar els debats per implantar aquesta progressivitat de cara a que no hi hagués una gran pujada en algun moment donat, però alhora no és només pujar els impostos o pujar aquesta taxa, sinó que ha d'anar associada a unes polítiques de reutilització, de reciclatge, de reducció de residus, cosa que això està per veure perquè encara no sabem, i que anirà vinculada a la nova contracta, que tampoc sabem per on anirà. Però també t'avanço que aquí sí que serem molt beligerants, perquè el que no consentirem o nosaltres no aprovarem és cap contracte que tingui un sobrecost per la ciutadania,
quan és un dels grans deures de l'Ajuntament, no? Aquest servei tan bàsic com és la recollida de residus, associat també a tota una política de sensibilització i de foment, no? de reciclatge, que les nostres taxes estan molt per sota del que té l'àrea metropolitana. Una de les taxes que es va aprovar va ser la de la pista de gel, que s'habilitarà a la plaça 8 de març durant la propera campanya de Nadal, 6,50 euros amb el lloguer de patins, 30 minuts de pista, tal, i es va aprovar amb els vots favorables del govern, Vox i Partit Popular, però va tenir el vot en contra de Sant Feliu Comú Podem. Això, com comprendràs, per nosaltres és un insult a la ciutadania, no? I un insult als moments, als temps en el que vivim, que un govern sociovergent o un govern capitanejat pel PSC opti per una mesura d'oci totalment contrària a la lluita contra el canvi climàtic. No? O sigui, nosaltres no vivim en estacions de fred. L'any passat ja ho vam comprovar, no? Quan s'instal·lava la pista ni tan sols gelava l'aigua perquè estàvem a 20 graus. I aquesta instal·lació comporta una despesa brutal d'aigua, una despesa brutal d'energia, amb generadors, amb gasoil, i llavors no entenem com se'ls pot ficar al cap que això sigui una instal·lació amable o un element de crida cap a la ciutadania. Un element de crida totalment contrari a una part de sensibilitat que totes les institucions hauríem de fer. No? Nosaltres parlem d'ODS, parlem de cultura contra el canvi climàtic, parlem de aquesta conscienciació col·lectiva que ha de fer la ciutadania, no? A les escoles parlem de reciclatge, totes les nostres escoles són escoles verdes, i després es convidem a una instal·lació que és totalment contrària a aquests principis, no? La veritat que és una qüestió que fa molt de mal, perquè trenca, no? el consens polític, no? De lluita contra el canvi climàtic, i això que ho estem veient des de totes les cimeres internacionals, no? a totes les tots els documents que nosaltres tenim aprovats. Em sembla totalment com una presa de pèl, no? Perquè a sobre ja ho vam passar l'any passat i aquest any per doble cop, no? Perquè contracten aquest any i contracten l'any que ve. A sobre, amb tots aquests diners, podríem fer milers d'accions descentralitzades a diferents barris de la ciutat, accions culturals amb el teixit de la ciutat, que és força ric, o sigui que és totalment incomprensible que el govern torni a optar per aquesta instal·lació, que a sobre, a part de la presa de pèl, les afirmacions que feia el regidor Mañosas ja eren de sèrie de Netflix, però de risa. O sigui, perquè no s'entén que una persona amb el cap ben posat digui que l'aigua es multiplica. O sigui, això ja ho va dir l'any passat, que clar, doble el volum o guanya en volum. I jo sóc de lletres, però sabem que pot guanyar en volum, però la quantitat és la mateixa. O sigui, que no ens prenguin el pèl dient coses que no poden ser. O sigui, totalment incomprensible i denunciable, i l'any passat estàvem en situació de sequera i van tenir la barra de fer-ho, i aquest any doncs no els hi ha tremolat de mà i ho tornen a fer. A sobre, això, no, amb un cost associat, que tampoc és que sigui, no és accessible per a tothom, amb aquestes compres que fan, que poden fer els comerços, però que poden utilitzar fora d'hores. O sigui, tampoc això també és un engany, perquè aquestes entrades a baix cost han de ser de dies de cada dia, no poden, i ni tan sols els dies de vacances de Nadal. Bueno, és que no hi ha per on agafar-ho. I de veritat és que és molt, molt trist veure com el govern de la teva ciutat opta per una instal·lació d'aquest tipus. Anem a parlar de la vostra moció, perquè Sant Feliu Comú Podem va presentar, com dèiem, una moció per l'emergència habitacional. Aquesta moció sol·licitava a les administracions estatal i també a la Generalitat a incrementar la inversió pública en habitatges de règim especial de lloguer social. I finalment aquesta moció no va prosperar. A nosaltres realment ens va sorprendre,
perquè és una moció que era totalment aprovable, que el que enviava era un missatge al govern de l'Estat per declarar l'emergència habitacional a tot l'Estat. L'argument del PP era, bueno, però és que als pobles petits no hi ha emergència ja, però la gent es concentra a les àrees metropolitanes i és on hi ha específicament un greuge, no? On hi ha una línia que és la que determina el teu nivell de pobresa, l'accés a l'habitatge. O sigui, és el màxim indicador de desigualtat del nostre país. I venim d'una crisi hipotecària, no? Dels anys a principis del 2010, després es va transformar en una crisi dels lloguers i ara estem vivint uns moments d'especulació absoluta amb el mercat de lloguer. I fem tard amb les polítiques de promoció d'habitatges. Hi ha molts anuncis del govern d'Illa, hi ha anuncis del govern de l'Estat, però això, la promoció ha d'anar per una banda, però la regulació, que també ho marca la Constitució, no? que és un bé de necessitat a l'habitatge, no és un bé especulatiu, això doncs, no es compleix. No? I ho diu el Banc d'Espanya. O sigui, també partíem nosaltres d'un informe del Banc d'Espanya on alerta d'aquesta crisi habitacional que el nostre país viu. Llavors, clar, les rèpliques anaven vinculades a que nosaltres formem part d'aquests governs, cert, però també des del govern municipal doncs, tenim veu, no?, per alçar allà on toca doncs, aquesta necessitat d'actuar més enllà del que s'està fent. No? De fet, que voti en contra Junts doncs, no ens sorprèn, no?, perquè van votar en contra al Congrés dels Diputats de la regulació dels lloguers, però que voti en contra el Partit Socialista es va semblar bastant marciano. Pensa que a l'Estat espanyol 6 de cada 10 habitatges es compren per especular, es compren sense hipoteca. Això vol dir que ho compren fons voltors, que ho compren fons d'inversió per especular. S'ha vist que el lloguer és una de les eines d'especulació i una de les eines d'enriquiment, no?, de les grans fortunes. I aquí s'ha de posar ordre. En altres països europeus, no?, sempre ens emmirallem, però després no fem res, el que estan taxant és qui compri que vagi a viure. Tan fàcil com això. O sigui, parlem d'un bé de primera necessitat, perquè no és allò de tenir una casa, de tenir un xalet, no, estem dient de tenir un sostre on poder dur a terme el teu projecte de vida, tan senzill com això, no, que és bàsic. I això és el que nosaltres defensàvem i no es va aprovar. Una altra moció, en aquest cas presentat pel Partit dels Socialistes, era una moció de suport a la presentació i legislació de la llei catalana trans al Parlament de Catalunya, que vosaltres sí que vau votar a favor. Sí, aquestes mocions venien, no provenen del Partit Socialista, provenen de la Plataforma Trans de Catalunya i tots els regidors, el que passa que la van presentar ells i bueno, vam respectar aquesta presentació més diligent i el que demanen és que el govern de Catalunya doncs, legisli, no? que evolucioni, faci evolucionar la llei transestatal per doncs, garantir també els drets de les persones trans a Catalunya. Totalment a favor. Això és una qüestió que també està present en el Parlament català i esperem doncs, que aviat doncs, vegi la llum i que es treballi sobre un text que pugui doncs, també avançar amb una necessitat doncs, com és la visibilitat i els drets de les persones trans. On si bé en aquest cas va votar en contra va ser amb la moció que va presentar el Partit Popular sobre la supressió de l'impost del CO2. La seva moció instava la Generalitat a la supressió immediata d'aquest impost. Vosaltres va votar en contra. Sí, aquesta moció la va defensar el nostre company Manel Martínez i, de fet, lliga una mica amb el que t'explicava al principi. No? No farem un discurs demagògic sobre el tema impositiu, sobre les qüestions impositives, i més quan es tracten impostos a la contaminació. O sigui, aquest és un import que paguen els propietaris dels vehicles que més contaminen. O sigui, els vehicles que apenas contaminen no paguen això i els que més contaminen doncs, paguen en funció del seu grau de contaminació, de la seva potència. O sigui que entenem que és un... I a sobre, doncs, l'impost, o sigui, el que es recapta aquest impost va destinat a polítiques relacionades amb el combat del canvi climàtic, cosa que en aquest ajuntament doncs, brilla per su ausència. Hi ha més punts, però no tenim gaire temps. Per exemple, un que es va aprovar per urgència, la nova adjudicació de la parcel·la del polígon del Pla, que havia jutjat les carpes, no? Sí. Doncs ara tindrà
Això és una bona notícia. Era més esportiu. No? Això és una bona notícia. Nosaltres ja t'havíem... Bueno, de fet, es va rescindir la concessió estant nosaltres en el govern. Es va començar doncs, a veure en quin estat estava aquesta instal·lació, a veure quin tipus de licitació es podia fer, i s'ha doncs, avançat en aquest camp i entenem doncs, que és una bona notícia. I us vau abstenir en el cas de les modificacions de crèdit, no? Són qüestions de gestió interna. A nosaltres sempre ens tiraven a la casa per sobre perquè feia modificacions de crèdit i, de fet, és una qüestió de gestió que s'ha de fer i ens vam abstenir. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lídia Muñoz, portaveu de Sant Feliu Com ho Podem. Ens tornem a trobar d'aquí a un mes per comentar ja el ple de novembre. Sí, com sé. Moltes gràcies, bon dia. Gràcies.